L'Ajuntament ha impulsat un projecte per ajudar les empreses a evitar el malbaratament dels recursos i del temps dels treballadors. Per aquest motiu, des de l'àrea de promoció econòmica, s'ha format a una tècnica municipal amb l'objectiu d'ajudar les empreses del poble a implementar el projecte que porta per nom E+D, millors equips, millors resultats. Jo, en primer lloc, realment sí que ho recomanaria, perquè considero que tot el que sigui en aportació al personal, entre departaments, normalment hi ha una distància entre cada departament, perquè cadascú fa les seves tasques, i a vegades no es posen en comú les coses. D'aquesta manera, sents la gent, l'escoltes, et poses en la seva posició, i a partir d'aquí pots posar solucions que beneficien a tothom per igual. Una experiència que s'ha portat a terme durant aquests últims 4 mesos a l'empresa Mera. El curs m'ha semblat molt bé, doncs ens ha servit per poder identificar les mancances que teníem, algunes coses organitzatives, i entre tots poder-hi ficar-hi un remei. La veritat és que és molt bona idea, això. Durant aquest temps, la tècnica municipal s'ha encarregat de formar els treballadors de l'empresa per tal d'economitzar el temps i els recursos. Aquest és un projecte que neix al País Basc i que Girona ha desenvolupat a través del Consell Comarcal de la Selva i la Diputació de Girona. Totes les empreses interessades en aquest servei de caràcter gratuït poden sol·licitar més informació a l'Ajuntament. D'aquí 3 setmanes. Si us semblés bé, podríem fer el 4 de febrer la primera, avui som 14, doncs 1, 2, 3, el 4 de febrer, tornar a fer una reunió i ja estem.